l'alcaldia d'Algemesí. Demanem, per favor, que siguin rigorosos en els temps d'intervenció. Comencem amb Emili Gregori, del Partit Socialista, quan vulgui la seva primera intervenció. Bona vesprada, veïnes i veïns, amigues i amics. Em presente com a alcalde d'Algemesí, orgullós de ser d'Algemesí, una ciutat per a viure, conviure i treballar que hem anat fent entre totes i entre tots. Una ciutat que és referent, que és model de moltíssimes coses per a moltíssimes altres ciutats de la nostra comarca i de la nostra comunitat. No vaig a remuntar a fer un balanç de tot el que ha estat el progrés que ha sofert aquesta ciutat, de totes les millores que s'han realitzat en aquests anys. Centrant-me únicament en aquesta legislatura que acaba, en aquests últims 4 anys, hem de veure com ha estat Algemesí, quina ha estat la seva evolució en aquests 4 anys. Hem dissenyat un Pla General d'Ordenació Urbana que dissenya quina és la ciutat familiar, la ciutat en progrés que volem per al segle XXI. Una ciutat en progrés econòmic, una ciutat harmònica, una ciutat equilibrada que hem dissenyat per a que siga el marc de la nostra convivència. Una ciutat que progressa econòmicament. Ahir tenim l'exemple del que hem desenvolupat en aquesta legislatura, aquest polígon industrial de Cotes, en el que hi ha més de 90 empreses han iniciat la seva activitat o estan construint les seues naus per a donar treball a homes i dones d'ací d'Algemesí. Una activitat empresarial en el polígon de Cotes que va a veure ja ampliada en la part A i en la part C, que van a fer un polígon de Cotes molt més ampli, junt a un polígon empresarial Pepe Miquel de 600.000 metres quadrats més que està ja urbanitzant-se, que ja hem posat la primera pedra del seu treball. Una ciutat, doncs, en progrés econòmic. Una ciutat que s'ha preocupat per als seus majors, en la seva llar dels jubilats, en les seues activitats, en tots els cursos, formació, tallers que s'han realitzat i que, a més, els hem proporcionat un casal de festes que és l'orgull de l'Associació de Jubilats i Pensionistes, que mostren amb orgull a tots els que els visiten i a tots els pobles del voltant quan ells van a dir-los què és el que tenen en la nostra ciutat. Una ciutat que, a més de preocupar-se per l'actual residència i centre de dia per als majors, ha dissenyat ja un nou centre de dia i una nova residència, per a la qual cosa tenim ja els solars i els recursos econòmics, que és el més important. Una ciutat en aquests 4 anys en la que ens hem preocupat per als nostres joves, per al seu treball, per la seva formació, per tot el seu progrés, tant el que ha suposat el realitzar i tancar 2 escoles taller que han proporcionat en aquesta legislatura 100 llocs de treball a 100 joves xics i xiques d'Algemesí i que al mateix temps s'ha preocupat per donar ajudes a aquests joves emprenedors, a aquests joves autònoms, perquè pogueren realitzar ja la seva primera activitat econòmica i que s'ha preocupat igualment per dissenyar per a aquests joves el primer pla de vivenda jove per a la joventut d'Algemesí, que al mateix temps hem possibilitat ja que en les antigues instal·lacions de Copal se tinga un centre comercial i d'oci per a la nostra joventut. Una ciutat que progressa. Esta és la meva targeta de presentació, esta és la meva presentació com a candidat a la reelecció i esta és la confiança amb la qual cosa encarem el futur de la nostra població. Moltes gràcies. Vicent Ramon García, candidat popular, és el seu torn per a presentar el programa electoral de la pròxima legislatura del seu partit. Bé, molt bon vespre a totes i a tots els veïns d'Algemesí. Des del Partit Popular hem elaborat un programa en 212 propostes pensades sobretot en les nostres persones i en les polítiques socials. Nosaltres anem a fer una residència per a majors en la que tinga un centre de dia i que n'hi hagin 136 places i ho farem en una superfície de més de 100.000 metres perquè tinguin espai, tinguin zona verda i estiguen com cal. Farem un CEAM que és un centre especialitat en l'atenció a majors i en Algemesí tenim una gran falta de seguretat. I aquesta falta de seguretat en l'últim any han tingut un increment d'un 108% en cridades al número d'emergències 112. I per això ampliarem la plantilla de la policia local, ampliarem la plantilla de la patrulla rural, la dotarem de més mitjos i al mateix temps sol·licitarem que n'hi hagi més presència en la nostra ciutat de policia nacional i de guàrdia civil. I a més farem un retén de la policia que estiga fora del nostre ajuntament, que estiga fora perquè tant els policies com els usuaris puguen tindre més seguretat, puguen tindre més confidencialitat també.
I en el tema de la joventut de la nostra ciutat ha sigut la gran oblidada durant tots aquests 20 anys. Han hagut moltes promeses d'espai, zones d'oci i no s'han fet. Nosaltres ens comprometem a fer una zona d'oci i d'esparciment per a la joventut, a potenciar les actuals instal·lacions esportives que n'hi ha i a ampliar-les. I a crear un corredor verd que puga unir i unisca tots els punts neuràlgics de la nostra ciutat, com són el Parc de Salvador Castell, Bernat Guinovart, la piscina, el pavelló, el poliesportiu, el polígono de Cotes, el club de tennis, els cementeris, i aquest espai anirà diferenciat, que serà un carril per a bicicletes i un altre per a persones que puguen anar a peu. En quant al polígono industrial d'Algemesí de Cotes, anem a acabar-lo perquè està recient inaugurat després de més de 20 anys, però inacabat. Inacabat perquè els accessos estan per fer, no té les infraestructures necessàries, al igual també que el pas a nivell. El pas a nivell du l'equip del Partit Socialista prometent-lo durant més de 20 anys i al dia d'avui està encara per a fer. I per últim dir que me presente a aquestes eleccions de nou per donar-li un nou aire a aquesta ciutat en la que pense que es mereix estar en un lloc diferent on està i que siga representativa conforme ha estat abans d'ara en aquests anys en la nostra comarca. Moltes gràcies. Des del bloc, Pepe